Benvinguts a aquest programa en el que avui ens acompanya Ricard Font, president de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. Benvingut, gràcies per acompanyar-nos, senyor Font. Per convidar-nos. Si li sembla, començarem amb el que podríem dir la notícia que hem sabut els darrers dies sobre el centre del Geoparc que es farà a l'estació de dalt del funicular de Sant Joan. Una bona notícia per Montserrat. Bé, l'any passat ja vam començar a treballar el projecte. Ens semblava doncs una bona iniciativa des del punt de vista que ens permetia també promocionar una part important de lo que és la nostra activitat que fem al cremaller de Montserrat, al funicular de Sant Joan, al funicular que aviat doncs posarem en marxa també de Santa Cova, i això ens permetia complementar totes les activitats. I allà hi teníem doncs un espai que fins ara doncs l'utilitzàvem, però ja tenia unes instal·lacions antigues. La modernització i posar-los en relació amb tot el que és el Geoparc i el Parc Natural de Montserrat, doncs ens semblava una bona iniciativa. El cremaller de Montserrat, vostè ho ha esmentat, és una joia de Ferrocarrils de la Generalitat, però és rendible amb el nombre de viatges que té? Sí, tant. Segurament és una de les serveis ferroviaris que té una taxa de cobertura més important, no? Sense tenir en compte les inversions, sí que des del punt de vista de l'explotació, el nombre de visitants que té Montserrat i el nombre d'usuaris que tenen, doncs permeten que sigui doncs un bon servei, un servei molt ben valorat també per la gent que l'utilitza, i a més un servei que des del punt de vista econòmic és rendible per l'empresa. Parlem de trens, evidentment. Quina avaluació faria de les línies? Quins canvis podríem dir que hi ha hagut en els darrers 40 anys? Perquè a vegades ens sembla que està tot igual. No ben bé. Jo diria que aquest any que fa Ferrocarrils 40 anys hem fet dues coses. Una, per un cantó, intentar veure com va ser la història d'èxit, jo diria, de Ferrocarrils de la Generalitat, i alhora també doncs, projectar-nos en el futur i veure quina estratègia ha de tenir Ferrocarrils pel futur. Pel que respecta al passat, doncs només recordar que algunes de les línies que en aquests moments estem gestionant eren línies obsoletes, eren línies que l'Estat en el seu moment volia fins i tot tancar en el seu moment, com per exemple la línia entre Manresa i Martorell o entre Igualada i Martorell. La idea inicial era el seu tancament. De fet, no vam arribar a temps que una part de les pròpies línies pogués salvar fins a Guardiola i més amunt, i el que va suposar és que Ferrocarrils doncs entomés aquestes línies, les modernitzés amb inversions molt importants. Només cal dir que entre Martorell doncs i Barcelona van haver inversions que van superar doncs en el seu moment els 78.000 i els 90.000 milions de pessetes, però que ens va permetre millorar molt la línia amb soterraments, amb ampliació de la línia, ampliació de la capacitat, i després tota una sèrie d'inversions per modernitzar el conjunt de les línies. A Manresa doncs ja estava electrificada, però per exemple fins a Igualada la seva electrificació, que no va arribar fins a l'any 99, que vol dir la millora dels trens des d'aquest punt de vista. I a partir d'aquí jo crec que hi ha hagut una millora molt important de lo que ha sigut l'oferta. Segur que insuficient, i segur que si m'ho pregunta doncs hem de, amb una mirada al futur, veure que tenim un repte pendent, i segur que un dels reptes pendents que tenim són les dues línies que connecten amb Martorell, tant la d'Igualada amb Martorell com la de Manresa amb Martorell. El que sí que li pregunto és que a Manresa tenim dues línies de tren, tenim Renfe per un cantó i tenim Ferrocarrils de la Generalitat, però no hi ha manera que la durada del tren Manresa-Barcelona sigui més ràpida, duri menys temps. Això s'aconseguirà algun dia? Bé, això té dos reptes. Algú sempre, normalment, quan se'm pregunta com pot ser possible que el tren trigui més ara que fa no sé quants anys, 40, 50 o 60 anys. La primera raó és que, sense cap mena de dubtes, cada dia tenim més estacions i cada dia hem de parar més, a més llocs. Per què? Doncs perquè tenim molta més passatgers que en diferents estacions, amb noves estacions o en estacions que tenen més parades que abans, doncs el que fan és retardar doncs el que és el funcionament del tren. És a dir, cada vegada que parem una estació són 3 minuts. Aquí hi ha dos elements molt clars que afecten al conjunt de les línies. Per exemple, entre Martorell i Barcelona pràcticament podríem parlar que és un metro, i per tant hem de parar a totes les estacions per recollir gent que necessitem doncs que formin part del que és la demanda del propi tren. Això fa que no podem guanyar aquell temps que abans amb poques estacions o que amb menys serveis podíem fer, aquells trens directes, semidirectes que podien trigar menys. I per l'altre cantó,
és que hi ha una evidència. La línia del tren entre Igualada i Martorell i entre Martorell i Manresa, bueno, en aquest cas la de Martorell i Manresa, té una, en la línia de ferrocarrils, té un itinerari, té un recorregut doncs complex i difícil, perquè al final aprofita tot el que és el propi, diguéssim, recorregut del propi riu, i això fa que d'alguna manera la línia doncs no tingui doncs aquella capacitat d'anar recta, aquella capacitat de poder córrer, aquell traçat que ens permetria doncs córrer més. A diferència d'això, segurament en la línia, en l'àmbit del Bages, la línia de Renfe sí que té un recorregut que li hauria de permetre doncs, segurament doncs en via doble, i un recorregut que li hauria de permetre doncs segurament doncs anar amb unes velocitats doncs més altes, si tinguéssim la línia doncs segurament amb uns millors nivells de conservació, que sembla que els plans d'inversions futures doncs ens han de permetre, però sempre parlem de plans d'inversions futures, i el que sí que és cert és que també ens hauria de permetre guanyar temps de viatge en aquesta línia. Tot i això, nosaltres ens hem compromès en els propers 4 anys de l'estratègia de ferrocarrils buscar solucions que ens permetin també en la línia de ferrocarrils trobar millores en temps i en freqüències. La puntualitat, el bon servei i les bones condicions és bàsic en un tren. Creu que els ferrocarrils de la Generalitat a les seves línies compleixen aquestes condicions? Sí, de fet, segurament una de les principals característiques que té ferrocarrils és la qualitat del servei basada en la seva puntualitat. O sigui, estem parlant de que nosaltres en les nostres línies tenim unes puntualitats superiors al 99%, pràcticament 99,5, 99,4, vol dir que estem al llindar del que podríem dir de la, si m'ho permet, de la perfecció, que no existeix mai, però és la perfecció, aquests quasi 100%, vol dir que pràcticament tots els trens arriben puntuals, i això doncs és una segurament de les característiques principals que té el servei de ferrocarrils. Basat en què? Per què tenim aquesta puntualitat i aquesta qualitat del servei? Bàsicament per una qüestió de manteniment, la inversió recurrent en manteniment, la inversió recurrent en el que és la senyalització, les catenàries, les vies, les subestacions elèctriques, les pròpies estacions i els propis trens, fa doncs que tinguem aquest nivell de puntualitat, que com és un nivell de puntualitat dels millors, jo diria, d'Europa i del món, segurament d'aquells que podem presumir, tant en els trens més regionals com amb els trens més urbans o suburbans, que tenim aquests nivells de puntualitat. I aquí és on posem nosaltres el màxim èmfasi. Senyor, quin paper té la digitalització en el món ferroviari? És important? Bàsica, sobretot per una cosa. La digitalització ens ha de permetre canviar una mica el concepte que tenim de la nostra relació amb el nostre client. En sentit clàssic, doncs, la nostra relació era d'estació a estació, no? Un agafava el tren a l'estació de Manresa i baixava a Martorell, o baixava a Sant Boi, o baixava a l'Hospitalet, o baixava doncs, a Plaça Espanya. Amb la nova visió de la digitalització, ja no hem de pensar no solament en el lloc que fa el trajecte que fa l'usuari amb ferrocarrils, sinó el trajecte que fa des de casa seva fins a les nostres estacions, que pot ser amb un patinet, que pot ser amb una bicicleta, que pot ser amb un cotxe llogat, que pot ser fent un car sharing, o que pot ser amb una moto doncs, de lloguer, o com sigui. I per tant hem de pensar com arriba fins a l'estació, no? Com arriba fins a l'estació, com arriba fins al Park and Ride que li dona servei ferroviari. I quan arriba a Barcelona, quan arriba a Martorell, o quan arriba a Sant Boi, o quan arriba a qualsevol altra població on hi ha una estació, hem de pensar com des d'aquesta estació va fins allà on pretenia doncs, fer el seu recorregut, sigui una per feina, sigui en un polígon industrial, sigui doncs, perquè va al metge, sigui perquè va a l'escola, sigui perquè va a la universitat, o sigui pel que sigui. Per tant, la concepció de la mobilitat doncs ja no és solament la ferroviària. Per això nosaltres, un dels objectius que perseguim també com a empresa pública és deixar de ser una empresa estrictament ferroviària, per passar a ser una empresa proveïdora de serveis de mobilitat. No és que ara ens comencem a comprar motos, ni comencem a comprar patinets, ni comprem autobusos, sinó que nosaltres hem de preveure que la mobilitat del conjunt de la ciutadania doncs ja no és aquesta que li deia de lo que és d'estació a estació, sinó que va de punt a punt, i la nostra relació amb el client ha d'anar molt més enllà del que és la relació que tenim dintre del nostre servei
i això ens obliga, entre altres coses, doncs, a tenir doncs, partners o companys, de, podríem dir companys de mobilitat, que tenen a veure amb serveis, com deia abans, de, per exemple, de patinet o de moto elèctrica, i amb altres companys que són altres empreses també proveïdores de mobilitat, com poden ser els autobusos. S'està parlant de la liberalització ferroviària al 2020. Què en pensa? Bueno, que és una oportunitat doncs, per aprofitar una xarxa d'alta velocitat o de velocitat alta, velocitat o velocitat alta que està construïda, que segurament encara li queda una capacitat molt gran doncs, per poder desenvolupar nous serveis, que allà on s'ha produït la liberalització ha suposat una millora de la qualitat pel servei pels usuaris i una baixada del preu dels serveis de mobilitat, com per exemple pot ser d'alta velocitat, sense renunciar doncs, que les empreses públiques puguin tenir seguint un protagonisme en aquesta liberalització. Això ha passat a Itàlia, ha entrat un proveïdor, per exemple, privat, i l'empresa pública doncs, ha seguit prestant serveis, i el que ha guanyat és l'usuari, perquè han baixat els serveis, i alhora les empreses proveïdores de la infraestructura, el que et dirien aquí la DIF, el que dona la infraestructura, també han pogut millorar els seus números, perquè en tenim més empreses que utilitzen la seva infraestructura, cobren més cànons, i per tant aquests forats immensos de deute que han generat aquestes empreses constructores de les infraestructures s'han disminuït a base de serveis. I pel que fa al corredor del Mediterrani, hauria de ser una estructura, una infraestructura bàsica i prioritària, però sembla que el més calent està a la higuera, no? Sembla que el corredor no arriba. No. No. Jo crec que és un dels grans dèficits que no s'entenen, no? I sempre poso un exemple perquè crec que ho fa molt visible. A la frontera, allà al Pertús, doncs cada dia passen més de 12.000 camions. I quan un parla de que una de les prioritats que tenim en aquests moments com a societat és allò de la lluita contra el canvi climàtic, la millora de la qualitat de l'aire, per tant la lluita contra la contaminació, on tenim un focus clar és que cada dia 12.000 camions passen per la frontera. Vol dir que quants camions podrien estar passant en aquests moments doncs per les línies ferroviàries? Moltíssims. Quina és la quota ferroviària de l'estat espanyol? Doncs la quota ferroviària de l'estat espanyol, és a dir, quantes mercaderies van per la carretera i quantes van pel tren? Doncs pel tren hi van un 33 i un 4% del conjunt de les mercaderies que es mouen a l'estat espanyol. Això què vol dir? Que a la pràctica l'estat espanyol és quasi com una illa, perquè la quota ferroviària estatal de l'estat espanyol és molt similar, vaja, només estem per davant de Malta, de Xipre, de Grècia, que no deixa de ser un conjunt d'illes, i d'Irlanda. Aquestes són els països que estan per darrere, diguéssim, de l'estat espanyol, i per davant hi tenim tota la Unió Europea. Vol dir que, a la pràctica, l'estat espanyol es comporta com una illa. I l'exemple més clar de que es comporta com una illa és aquest 4%, i que el corredor mediterrani, precisament com el corredor atlàntic, havien de ser dues infraestructures que havien d'estar en funcionament i que el que havien de fer, sobretot, és tenir la capacitat de compartir la quota ferroviària de la carretera amb la quota ferroviària, i això permetre, doncs, per exemple, doncs, disminuir la contaminació i millorar doncs, aquest objectiu que tenim com a societat, que és la lluita contra el canvi climàtic. Parla vostè de la Pertús, i jo li voldria preguntar sobre la connexió de Ferrocarrils de la Generalitat i els de Rodalies del sud de França, que es parlava de que podrien estar integrats en un model de gestió. Bueno, nosaltres una de les coses que veiem amb una visió també, no, de al final, quan tu penses per exemple, quan tu penses en la importància del Bages respecte a l'àrea metropolitana de Barcelona, veus que és claríssim que la Gran Barcelona té tres territoris en els quals necessita una bona connexió amb transport públic, una bona relació de mobilitat, i són l'Anoia, és el Bages i és Osona, no? aquest sistema, no? I alhora, quan pensem cap a on hauríem de tenir una bona connectivitat d'aquesta gran àrea metropolitana de Barcelona, més tots aquests territoris que li són econòmicament propers i que haurien d'estar ben connectats, doncs a sud,
doncs una bona connexió amb València, amb el port de València, amb Castelló, amb el port de Castelló, amb Alacant i amb Cartagena, des del punt de vista ferroviari, des del punt de vista portuari, des del punt de vista intermodal, és evident. I alhora, si ens imaginem a nord cap a on hauríem de millorar la nostra connexió, doncs pensem en aquesta euroregió o aquesta mega regió que conformem, doncs, Occitània, per tant Toulouse, Montpellier, Perpinyà, Narbonne, conjuntament amb Catalunya i conjuntament, doncs, amb el País Valencià, segurament conformem una euroregió que, des del punt de vista global, deien que podia ser de les 15 megaregions més importants del món, o de les 15 megaregions amb més capacitat de ser creatives i generadores d'economia i, per tant, de benestar i d'oportunitats per a la gent, no? Doncs, quan nosaltres ens imaginem aquesta connexió amb França, ens la imaginem perquè creiem que són dos territoris que tenen encara molt camí per recórrer, per compartir economia, per compartir relacions socials, culturals, i sobretot també per compartir també un model també de desenvolupament que en aquest moment, doncs, segurament quan pensem de manera global, que és com ens hauria de tocar, tenen una oportunitat de destacar com una de les mega regions més importants del planeta. Quina seria la manera, amb tot això que ens explica vostè, que convencéssim a la població que no agafi el transport propi, o sigui, el vehicle, la moto, i que utilitzi el transport públic, en aquest cas el tren? Com podem aconseguir que la gent sigui capaç de fer aquest exercici, ja no sigui només en ares del canvi climàtic, sinó també de la salut pròpia d'una persona, perquè agafar el cotxe, l'estrès que dona, els problemes que tens d'anar amunt i avall, com ho podríem aconseguir? Primer, hi ha dos elements que jo crec que en aquests moments, o tres elements com a bona notícia. La primera, la gent més jove, ara en diuen els millennials, però la gent més jove, en aquests moments la majoria d'ells ja el cotxe no el veuen com una alternativa de mobilitat, doncs, de qualitat. O sigui, nosaltres, la nostra generació, fins i tot, doncs, quan teníem 18 anys ens havíem de treure el carnet de conduir, i bàsicament era com un accés a la llibertat el poder disposar d'un cotxe i poder, doncs poder gaudir d'aquesta mobilitat amb plena llibertat, que en dèiem, no? Perquè per ells la plena llibertat és poder navegar per internet o poder estar veient, doncs, una pel·lícula, doncs, amb la seva consola, o poder estar, doncs, llegint, etc. Per tant, han descobert, doncs, que la llibertat la tens quan no perds el temps conduint, no? I ja, què ens passa quan conduïm? Doncs que perdem el temps, perquè estem bàsicament, doncs, portant un cotxe, i com a molt, doncs, els que us dediqueu al món de la comunicació, diuen, bueno, estan escoltant un mitjà de comunicació. Però independentment d'això, estàs perdent el temps. I la segona cosa, a més, doncs, segurament estàs, és un dels elements o una de les circumstàncies més ineficients des del punt de vista de lo que és la mobilitat, no? Perquè per un cantó estem cremant un derivat fòssil que comprem a fora, per tant, des del punt de vista del dèficit energètic, doncs, estem perjudicant, doncs, a l'economia del país. Des del punt de vista de la compta de resultats, estem comprant estem comprant petroli que no en tenim i no en produïm. Per tant, des del punt de vista de la eficiència econòmica, és un moment absolutament ineficient veure una persona, un cotxe, entrant a una ciutat, pot ser Manresa o pot ser Barcelona. Per tant, ineficiència absoluta econòmica, pèrdua del temps des del punt de vista de les persones que estan, doncs, conduint i estan allà, doncs, segurament patint, a més de, com deia vostè, d'estrès, etcètera, etcètera, i a més, doncs estan perdent aquest temps que podien estar fent, doncs, encara que fos fer l'últim son del dia amb cotxe. I a més estan liant diners, perquè no han de pagar aparcament, no han de pagar benzina, i en alguns casos, doncs, no han de pagar determinats peatges que es paguen a l'entorn metropolitans. Aquest seria un element que serien absolutament, doncs, definitius per dir: apostem pel transport col·lectiu, sigui quin sigui. I una solució, jo crec que tenim el marc global per poder definir una oferta de transport públic o de transport col·lectiu, com li deia abans, que
va una mica més enllà del que és lo tradicional, que és simplement, com li deia, jo vaig amb els ferrocarrils, o jo vaig amb Renfe, o jo vaig amb l'autobús, sinó que pugui acabar conformant doncs una oferta de mobilitat que diguis, home, depèn on vas i a l'hora que vas, com que el preu és el mateix, doncs poder organitzar segurament millor tot el que és l'oferta de transport públic des del punt de vista dels horaris, des del punt de vista de la mobilitat, des del punt de vista d'explicar-li a la gent on va i quin és el millor servei. I per altre cantó tenim una altra oportunitat, que és doncs la inversió en transport públic que ens ha de permetre millorar serveis tant d'autobús com també des del punt de vista dels serveis ferroviaris, tant en Renfe com en ferrocarrils. Aquesta hauria de ser la gran aposta. Com? Per què? Doncs per reduir temps de viatge, segurament sense cap mena de dubtes, i doncs per ser doncs més eficient i més puntuals. Una de les coses que en aquests moments més perjudica doncs a la creació d'un servei públic és la seva impuntualitat, la seva ineficiència, els seus problemes doncs en cada moment, i aquí és on hi ha un camí encara doncs molt important per recórrer. En alguns casos, per fer doncs l'autobús més eficient necessitarà carrils d'entrada a les ciutats que els permetin doncs superar les cues que han de patir doncs els usuaris que utilitzen el seu vehicle privat. En el cas del transport públic ferroviari, doncs incrementant les freqüències o disminuint en part aquests temps de viatge amb algunes fraccions que ens permetin doncs ser més eficient. Però al final, el millor negoci és no perdre temps, perquè algú pot trigar 10 minuts més en transport públic que anar en cotxe, o 15 minuts, però des del punt de vista del preu és incompatible, i des del punt de vista de la pèrdua de temps doncs és incompatible, perquè tot el temps que està en un autobús, tot el temps que està en un tren de ferrocarrils o en un tren de Renfe, doncs és temps que ells tenen per treballar o per dormir o en el millor dels casos per gaudir d'una pel·lícula, d'una sèrie o del llibre que estiguin llegint, mentre que si estan conduint tot aquest temps l'estan perdent. I a sobre, i a més, com li deia abans, estan per un cantó contaminant i per altre cantó cremant doncs un derivat fòssil que hem de comprar fora. Per tant, des del punt de vista de l'eficiència, de la ineficiència és absoluta. Parlava de la gent jove, i la gent jove està lligada a les xarxes socials, evidentment. El fet de que la gent jove doncs facin un tuit, he arribat a temps, o avui el tren m'ha passat això, m'ha passat allò, és un control de qualitat per vostès? I tant, és així. És un control de qualitat absolut. En aquests moments, les xarxes socials tenen dos fets evidents. Un, que et serveix per tenir informació dels seus usuaris, i a vegades tens la desgràcia que hi ha situacions en les quals algú doncs pateix una situació i et permet tu tenir una reacció més ràpida del que mai hi ha hagut, fins i tot des d'un punt de vista de millorar els serveis, no? Jo crec que en aquests moments això ens ajuda molt. De fet, les xarxes socials per nosaltres, fins i tot amb la resposta immediata que intentem donar-hi doncs des del punt de vista del servei, ens permet, doncs nosaltres hem especialitat per exemple un Twitter o un Facebook o un Instagram només pel servei als usuaris, o per exemple doncs ens permeten a través d'una aplicació saber que qualsevol incidència que pateixen els usuaris, ja sigui perquè pateixen alguna agressió, en el pitjor dels casos, o perquè doncs ens volen fer arribar una queixa, a través de les aplicacions de ferrocarrils es poden fer arribar, o els permet als usuaris conèixer on són els seus trens en cada moment, amb la geolocalització dels trens. Tot això és una aposta que permet doncs millorar els serveis. Però sense cap manera de dubtes, quan arribin les noves plataformes, que ha d'arribar doncs a partir del 2021 amb la T-Mobilitat, i per tant també amb un coneixement global de quin és els serveis, i amb aquesta complementarietat que li deia amb altres serveis que han d'haver-hi a les estacions, que han de ser complementaris d'aquests serveis principals, jo crec que entrarem en un altre paradigma des del punt de vista de la mobilitat i amb una altra visió de la mateixa. Això sí, no deixo de dir que és important que en els propers anys es segueixin mantenint graus importants d'inversió en la millora del transport públic, i aquí Ferrocarrils hi ha de fer un esforç, el govern de Catalunya hi ha de fer un esforç, i alhora també doncs hem de garantir la fiabilitat del servei de per exemple de Renfe i de Rodalies, o el servei dels autobusos que des del Bages fins a Barcelona, o fins des del Bages fins a Igualada, o des del Bages fins a Tarragona, per exemple, doncs ho hem de mirar. Jo sempre explico que
la mentalitat que ens hauria d'orientar és, i això els empresaris doncs, fa uns anys, quan tenien un comercial, el que li feien era li compraven un cotxe, li deixaven un cotxe de l'empresa perquè es mogués fent doncs, tasques de representació de l'empresa. Doncs jo crec que en els propers anys, o més aviat pocs anys, li donaran un mòbil en el qual doncs, podrà preparar les seves rutes, preparar les seves visites i alhora poder pagar absolutament tots els serveis de mobilitat des de, repeteixo, des dels serveis més clàssics com pot ser el tren o pot ser l'autobús, fins als no tan clàssics com pot ser un patinet, una bicicleta o el lloguer d'un cotxe quan arriben i han de fer l'última milla per arribar a un polígon industrial o a una botiga al centre de qualsevol municipi. Uh-huh. Ja per acabar, des de Ferrocarrils de la Generalitat han tingut iniciatives que han lligat el tren amb una ruta turística. Ha tingut èxit? Continua aquesta iniciativa? Tren de tot. Això va de tot. Perquè nosaltres sempre explico que com que ens agrada fer de tot, ens agrada portar, gestionar estacions d'esquí, ens agrada gestionar centres d'observació de l'univers, ara ens també ens donen la gestió de l'estació de Vuit Agull, que la portem aquest any conjuntament amb l'empresa, bueno, anem fent coses, el cremalleres, sembla que... Jo crec que cadascú ha de fer la seva feina, i a vegades, doncs, hem alguns d'aquests serveis, per posar-hi una mica de voluntarisme, hem fet doncs, alguns serveis que després doncs, no han funcionat. Jo crec que nosaltres el que hem de fer des del punt de vista de Ferrocarrils és posar a disposició d'iniciatives turístiques, d'iniciatives econòmiques o empresarials, doncs el nostre servei. Però sobretot és important que des del territori, des d'aquestes empreses, des d'aquests doncs aquestes iniciatives culturals en alguns casos o de lleure, doncs s'han de fer la promoció que pertoca. Allà on els serveis han tingut una promoció important per part del propi sector, doncs han funcionat. Allà on el sector ha pensat que només per anar en Ferrocarrils ja era garantia d'èxit, doncs això no ha anat exactament així, perquè no funciona així, sinó nosaltres posem doncs, la nostra despesa pública i els nostres recursos públics per poder fer aquests serveis, però necessitem, sense cap mena de dubtes, que la iniciativa privada segueixi fent la seva feina de promoció del territori o de promoció del producte, que això és la garantia de l'èxit. No solament parlant de Ferrocarrils està garantit aquest èxit. Doncs, senyor Ricard Font, moltíssimes gràcies per aquesta xerrada que hem mantingut i esperem que ben aviat puguem dir que els trens van una miqueta més ràpids, que no s'allarga tant el temps. Això ens encantaria a tothom. Jo els asseguro que treballarem així i que en els propers 4 anys, el compromís de Ferrocarrils és de que en l'àmbit concret de Manresa millorem el servei a la ciutat de Manresa, ampliem els serveis a l'entorn de Manresa i reduïm i millorem la qualitat del servei entre Manresa i Barcelona, sabent que doncs, les dificultats econòmiques que hem tingut els darrers anys no se solucionaran de seguida i que les inversions multimilionàries no arribaran, però jo crec que la tècnica i la ciència ens permetrà fer aquest esforç. Doncs prenem nota. Moltíssimes gràcies i vosaltres fins al proper programa. Adéu-siau.